Una moneda a l'aire ha decidit que Junts s'emporti el tercer regidor a l'Ajuntament de Rasquera. Després d'un empat a 132 vots entre Junts i Solidaritat, la Junta Electoral de Sona ha decidit desencallar la situació amb esta fórmula contemplada a la llei electoral. En el moment en què cau la moneda, i jo no sabia si era cara o creu, passen uns segons en què la moneda va cap a la premsa i teniu el resultat vosaltres abans que els més afectats. O sigui. La moneda de 50 cèntims l'ha llançat una mà innocent, Joan Herrero, un dels funcionaris del jutjat. Bueno, m'han preguntat si volia fer-ho i m'ha oferit i cap problema, algú s'ha d'atrevir, és el que he dit de broma, no? Algú té que tirar el penal, no? L'he triat jo, doncs... Pues... D'esta manera, Meritxell Sabater serà la tercera regidora de Junts a Rasquera, qui ja governa en este municipi riberenc amb Àngels Llombart a l'alcaldia. Solidaritat tindrà dos regidors i serà Esquerra, també amb dos regidors més, qui tindrà la clau del futur govern municipal. L'escenari que queda a Rasquera actualment és que tenim tres forces polítiques, Junts per Catalunya té tres regidors, Solidaritat té dos regidors i Esquerra té dos regidors, però en tot cas l'alcaldessa actual, la nostra candidata per Junts per Rasquera, té autonomia totalment local, acompanyada del partit per al que ella pugui decidir, per a fer pactes i per a poder governar el municipi de Rasquera. No hi havia possibilitat de pacte. Nosaltres ens vam comprometre amb el poble de que no pactaríem i en vam tindre prou en 4 anys, amb uns i altres, i vam comprometre'ns i de fet és el que vam dir. I nosaltres, si alguna cosa hem tingut, és que el que hem dit ho hem complit. Nosaltres teníem la possibilitat de treure 3 regidors i governar en minoria. Ha sortit creu i la creu era de Junts, doncs... No tenim 3 regidors, no passa res, ja s'apanyaran, tenen feina ells ara, més que nosaltres. Prèviament al sorteig, els representants de Junts havien presentat al·legacions pels vots de 2 de 4 interventors de Solidaritat, que diumenge van votar un cop tancades les urnes. També Solidaritat havia al·legat un vot més que no es va arribar a comptabilitzar. Ens continuava sortint un vot més per a nosaltres i no es van comptar els sobres, per a comparar sobres i paperetes i el cens, però bueno, ha sigut així, pues, tampoc no passa res. Nosaltres com a partit ni com a persones no tenim ni ànsia ni problema en consells comarcals i diputacions i aquestes coses. Nosaltres som un partit que ens uníssim, ens presentàvem a Catalunya i venim a treballar pel poble. Nosaltres no tenim ànsia de poder, l'ànsia de poder la tenen aquests partits grans. Ha sigut una sessió matinal llarga a la sala tercera dels jutjats de Tortosa, on s'han recomptat els vots de les més de 200 taules constituïdes en les eleccions municipals del 28 de maig.